Malgrat commemora els 20 anys del seu primer agermanament amb el poble italià d'Incisa. Des de llavors se n'han realitzat 3 més, amb la població nicaragüenca de Cárdenas, amb Moguer, Andalusia, i amb la ciutat francesa de Seinot. Aquest dijous al matí, els alcaldes d'aquests municipis han signat el llibre d'honor. Incisa Valdarno ha 6.000 habitants. Incisa in Valdarno té 6.000 habitants, és a 15 quilòmetres de Florència, o sigui, la Toscana. És la pàtria de Francesco Petrarca, el famós humanista. És un poble de muntanya que viu al costat del riu Arno, viu de la indústria, l'agricultura i una mica del turisme. Tenim 20.000 habitants. És una ciutat turística molt a prop d'Annecy i de la muntanya de Chamonix, a prop de Lió i de Grenoble, que és un enclavament europeu molt important. La nostra ciutat viu de l'agricultura, la indústria i el turisme. Cárdenas está en Nicaragua. Exactamente estamos a 14 horas de Nicaragua. Y Cárdenas está ubicado, es un municipio del departamento de Rivas, fronterizo con Costa Rica. Tiene 8.000 habitantes, tiene 40 kilómetros de costa que están un poco vírgenes, que no han sido explotados, y la mayoría de las personas se dedican a la agricultura y a la ganadería y a la pesca. Esas son las mayores fuentes de ingreso del municipio de Cárdenas. Bueno, el hecho de que Malgrat sea la ciudad natal de Zenobia y que Moguer sea la ciudad natal de Juan Ramón, hace aproximadamente 8 o 10 años que se empezaron estos trámites de hermanamiento, y bueno, yo hablaría pues de un hermanamiento que tuvo ese principio cultural, ese punto de lanza desde el punto de vista de la cultura, de un matrimonio que ha hecho mucho por Cataluña, que ha hecho mucho por Andalucía y mucho también por nuestro país, que lo ha llevado a lo más alto en el ámbito cultural, pero que tenemos que seguir estrechando lazos. Por ejemplo, decía yo con Conchita, con la alcaldesa hace un rato, hablábamos por ejemplo de algún intercambio en el ámbito de la agricultura. Moguer vive fundamentalmente de un turismo incipiente y sobre todo de la agricultura. Supongo que habéis probado nuestras magníficas fresas. Gemellaggi servono esclusivamente. Aquests agermanaments serveixen bàsicament per una cosa. Crec que Europa fins ara ha estat unida per tota la vessant econòmica i per aspectes culturals, però encara falta una Europa política que amb aquest treball de base dels ajuntaments es podria aconseguir aviat. De què serveixen? Mira, jo crec que de diverses coses. Primera, quan la gent es coneix obre camins i se'n van moltes manies. I veus que coses bones n'hi ha a tots els països i que potser el problema que tenim aquí de Catalunya, que ens pensem que som el llombriu del món, doncs resulta que l'alcaldessa de Savoia, de Seinot, també tenen el problema de l'Alta i de la Baixa Savoia. I per tant, veus que hi ha coses comunes en molts llocs i en molts puestos que la gent té l'estimació del que té, però que també ha après a conviure amb tot el del seu entorn. És una font econòmica. És a dir, jo penso que hi ha hagut molta gent que ha anat a Seinot de vacances i molta gent que ha anat a Incisa Valdarno i els d'allà han vingut aquí. És una font econòmica. I per última, també jo diria que és una qüestió també d'agermanaments i de cultura. Fins diumenge dia 4 s'organitzen diversos actes per celebrar aquests agermanaments, entre ells una exposició a la biblioteca dedicada a Juan Ramón Jiménez, fill de Moguer, i la seva esposa Zenòbia Camproví, nascuda a Malgrat.